la porta del cel on neixen les estrelles. Anem a veure com instal·lem l'aplicació. Amb l'adreça que us hem donat als correus, clicaríem, que ens obriria llavors el Google, i aquí ens dirà si volem descarregar l'arxiu. Llavors li diem que jo ja el tinc descarregat, el tornem a descarregar. Aquí ens avisa que l'arxiu pot ser dolent. No hi ha cap problema per baixar-lo, simplement és que no està dintre de la base de Google, sinó en els propis nostres servidors. Llavors li donem a descarregar de todos modos i un cop descarregat li donem a obrir. Aquí normalment, si no teniu, jo com que la tinc instal·lada no m'ho fa, i si no teniu us tornarà a dir que vigileu que pot contenir virus. Li dieu que no hi ha cap problema i un cop està instal·lada, si us obrirà, us demanarà les dades, contrasenya, correu electrònic. És important posar una adreça de correu electrònic vàlida, una contrasenya que us recordeu, que ha de ser de més de 8 caràcters per ser bona, i llavors ens vindria aquí a la pàgina d'inici. Aquí a la pàgina d'inici podem veure les diferents rutes que tenim i podem entrar en aquest cas a la dels gegants de les Tres Nacions i aquí ens surt un mapa bàsic de la ruta i podem anar a descarregar etapes. Aquí a descarregar etapes podem veure l'etapa que ens interessi. Per exemple, anem a l'etapa 3. I aquí el que trobem és una descripció minuciosa de tots els punts de pas d'aquesta etapa, punts de pas i horaris. A part d'aquests horaris i els punts de pas que ens explica, també a la part inferior, costa una mica de carregar, a la part inferior hi ha diferents temes de natura a cada etapa. En aquest cas parlem dels orris, en altres casos parlem de flora, de fauna o de glaciologia. Llavors són temes que ens poden interessar de conèixer. Aquestes descripcions, tot i que posa descarregar, només es poden visualitzar si tenim cobertura de mòbil per descarregar dades. En el moment que no les tinguem, l'aplicació no es podrà posar en marxa. Llavors, el que sí que podem fer és que aquestes descripcions que tenim les baixem des de l'adreça que us he enviat per descarregar els PDFs i així tenir-les guardades al mòbil. Diferents etapes, diferents descripcions de la ruta. Llavors aquí aquesta és de Muntanyes de Llibertat. En aquest cas també aquí tenim una descripció de glaceres i els diferents punts pels que anem passant quan caminem. A part d'això, tornem enrere i el que aniríem ara és, a part de les descripcions de les etapes, aquí tenim el menú a la pàgina d'inici. Llavors ara tenim dintre del menú, podem anar al forfait, escanear QR, a les dades personals o tancar sessió. Si tanquem sessió tindrem que tornar a entrar totes les dades nostres de correu electrònic i contrasenya. Si no, podem anar aquí a escanear QR i aquí, quan estem en els diferents punts de pas, com per exemple aquí a la pica d'estats, escanejaríem aquestes plaques que tenim i aquí ens descarregarà els diferents punts de pas que en aquest cas, com que jo ja he fet tots els punts, de base vindria 8 i llavors en els diferents punts ens anirà baixant les diferents imatges que corresponen a cada punt. Igual que en aquest cas tornem a escanejar un altre punt, podem escanejar
aquí, per exemple, Olus-les-Vents, que és de la travessa de muntanyes de Llibertat. El que hem de tenir en compte que si en el refugi o en el cim no tenim dades, l'aplicació no ens funcionarà. Llavors el que podem fer per escanejar els diferents punts pels quals passem és fer una foto amb el mòbil d'aquesta placa, i un cop tenim aquesta foto al mòbil, amb un altre mòbil, escanejaríem aquest punt i llavors podríem així descarregar els diferents punts encara que no tinguéssim cobertura de dades. Llavors aquí al final, un cop hem acabat la ruta i tenim tots els punts de pas, o encara que ens falti algun, podem anar a descarregar forfait i en aquest moment enviaria, com veieu aquí, ens enviaran una còpia en PDF del forfait i el tindrem al nostre ordinador i allà podrem guardar aquest forfait. Seria el forfait que normalment portaven en un cartró i en aquest cas el podrem guardar al mòbil quan el baixem des del mail. Llavors això és el funcionament molt senzill, on està el forfait, on està el mapa, per poder veure totes les descripcions dels itineraris o els diferents forfaits. Esperem que us sigui de molta utilitat.